Estem al davant del futur lloc de memòria, lloc de record i homenatge a les víctimes represaliades de Xàtiva i també de la comarca. En total, ací al darrere hi haurà una escultura feta per una artista xativina, que és Immaculada Barca, que intenta visibilitzar i les 81 persones i el nom de les 81 persones que van ser afusellats després de la guerra, en concret entre els anys 39 i 44. Aquest projecte naix en el 2019, quan arrel d'entrar jo en l'Ajuntament i portar la regidoria de memòria històrica, em poso en contacte amb els familiars. El primer que faig és posar-me en contacte amb els familiars de deportats, familiars de les víctimes del bombardeig de l'estació de trens, i vaig posar també en contacte amb familiars de represaliats. Ahir em vaig donar compte que eren els oblidats, per dir-ho així. Era un deute que hi havia, que tenia la ciutat amb ells. Per què? Perquè existeix un lloc de memòria, record, des de fa molt de temps, que des de pràcticament el principi de la democràcia, encara que no hi havia un lloc de memòria, però la gent ja acudia a fer el seu homenatge i a recordar a les víctimes del bombardeig. En el 2017 es va posar una escultura també en record de les víctimes deportades. I en canvi aquestes persones de Xàtiva i també de la comarca no tenien ninguna placa, en ningun racó de la ciutat, res que els recordara i que es dignificara. És per això que comença aquest projecte, un projecte que l'hem pogut fer gràcies a una subvenció de la Diputació de Memòria Històrica de València, i hem pogut fer dues escultures. Una que anem a situar ací, a Xàtiva, en aquesta plaça, perquè la gent caminant pugui vindre ací i la pugui veure, amb una placa per cada víctima, 81 persones, i després també una altra escultura que es col·locarà en el cementeri, perquè les persones, algunes d'aquestes persones van ser afusellades molt a prop d'aquest lloc on ens trobem, i aquests cossos després es van portar a una fossa comú que està al cementeri, que en l'actualitat encara no hem pogut localitzar. I és per això que volem col·locar un lloc de memòria també en el cementeri, per a que les persones, els seus familiars, quan puguen anar al cementeri, tinguin un lloc també on portar una flor i poder recordar-los. Abans de la democràcia ja hi havia gent que de manera clandestina anava a l'estació de trens i deixava allí una flor. I a poc després, en la democràcia, ja se van sumar més associacions, més entitats, després es va sumar l'Ajuntament. Aleshores, cada any a aquest acte acudeixen més de 200 persones. A l'acte dels deportats també se suma molta gent, no sols van els familiars o aquells que puguen tindre alguna víctima. Se solidaritza també moltíssima gent en aquests actes, i aleshores ara esperem que amb aquest lloc de memòria, de record, de dignificació de les víctimes de la repressió passi el mateix.